El racó dona una perspectiva del camí de sac, cul de cruïlla. Ara veig que els vicis es treballen per força i que les virtuts es desfan a l'aigüera. Una mala feina, ruta fatal, estones que es repeteixen i la por. La por que muta i la gana exagerada d'una fam que no he sentit em diuen de poca salut. El centre és tort, no té ritme i som a la taquicàrdia consegüent. Inutilitzo amb unes mans avergonyides i culpables. M'he fet fera. M'he fet curt per deslluir i vestir l'abric que toca. Admiro la bèstia, el que diu en buida, i li sé la pell sense gruix i els seus cabells fent dels meus un espectacle contorsionista. Sé com n'és d'estret l'equilibri quan l'insomni té grisos que no identifico, perquè m'hi va la vida, valgui la por, per arronsar les urpes i evitar els regarons que se m'enduguin amb les fulles mortes. El color que vius no el treballa ningú i l'embat d'otones de pols. Voldria una cresta per aquest cabell quilomètric, una mala dicció o ser el mal hoste de la sobretaula. Perquè la força em deixa ras dels peus dels qui caminen, m'arrossego per l'asfalt amb les galtes i crec que canvio sense canviar gaire. És torta la visió, no hi ha distància. No té res clar aquesta mirada. Té les cataractes pertinents, un maquillatge fatal que m'allunyen acrobàcies blanques, un camí fos de nans i feres mutilades que viuré repetidament fins que m'identifiquin. M'orientaré per l'ombra amb la mà i les crostes. Lluny, per la pressa, la batuta continua rítmica i deshabita el paisatge. Jo m'he quedat la cara de l'ase, infinites tones d'ignorància, ullals de marbre, un perfil escurçat de tristesa i espirals de fum que em prohibeixen el centre. No he estat avar. Alicates per companyia i sense vacil·lació viure de l'ànsia i de la caça. Però no caçador, jo seré bona presa. Deixaré d'escoltar l'ordre dels primats poderosos, la ràbia me la cruspiré i m'odiaré prou per no ser més que presa. Hauríem de voler-ho tot, només una mica. Fes els glops d'ahir que has deixat per avui i els de demà. El capdavall tot fa baixada, vindrà el vent, la gran fuita de temps i amb tan poca destresa no hi ha qui sumi. El món limita els dits. Tinc temps a les mans, traça per la desorientació i glops d'alcohol de cremar. Cauen hores i la gran fita és embotir l'àpat per la reputació i tip de cendra des del vermell es per al verd per caminar l'avorrida ronda de Sant Pere i perdre el pap quan et topo. Ja faig tard cap al pou per tocar fons a infinita distància entre cos i cos. Puc pensar-me amb el cap voraç i amb la moral dels altres, amb dents de serp i tocs de llebre ben desert. Però moc sota l'habituari que frontera la por amb la por, contraccions de monstre i la pols que s'acomoda a una pell prou porosa. M'he confiscat la il·lusió amb una maldestra vista contrària, una parla morta en forma de tos i un munt d'estones variables. Som de poca pell, rèpliques de l'aigua, sicaris de les bèsties abocades a l'insomne reialme del gust. Per la salut, la bèstia. La cara, l'hoste de l'ànim, riu dels teus dies i no calla. Serà menys que res i no hi haurà concessions. Bèstia de febre, cap de medusa, la vella ànsia de qui no camina, que suma anys i alhora en resta. Tal com una forma vella, una indumentària feble, no sabrà del seu cos més que pels mals. I és que amb la mort no s'hi juga. Qui no juga? La consciència de gota, t'ofegues a la butxaca,
apostes la sort i la salut també. Saps que la pols té padrins? Tenim petita la bellesa i res no se diu el que s'explica, no davalla. Abisme. La moixaina la fa el tacte del sec entre parets i terra. I l'orientació són les crostes que arrosseguen les habitacions de casa. Quina tomba la mala hora en què et vas veure acròbata, fàstic al temps i a les seves lliçons, corbes de monstre que tenim per entrar del món sense èxit. I posarem pols. I la por adoptarà posicions protagonistes, imprescindibles per veure com fa el dia i els empits i les brusques manies de caure arran dels peus dels qui caminen. Prova de treure's les crostes i, malgrat l'esforç per desfer-se'n, l'han vestit inexplicablement. Les arrossega. Són seves. Pateix d'asma i en hores mortes s'ofega pel camí del vi, fermenta tinta, i en termes clars es lleva imprecís per manca de força. Té al·lèrgies amb les conseqüents formes d'urticària i té la vella fona que talla els caps que s'atansen massa per formar els cossos decapitats. Vell costum que et portarà prou sota terra, una clavada astuta seca fins a l'os i a cuitar per la vida que paga cara la pena. La parla torta, la supressió dels altres, la mutilació de la memòria, s'explica de por, les crostes, la quarantena i que no s'admira la cara. La memòria és recíproca. Tu, de què et recordes? De la por d'ahir sobre els llistons de la persiana baixa? L'abandó té preu. Abans, les coses les fèiem grasses, sàvies maneres de sobreviure, sonalls per vampirs, ànims pels dispersos. Ara fins la por es torna indiferència, desamor per l'un i per l'altre. Ja serveixen els dies? Des de la por que no conec l'amplada de les coses, que condueixo la velocitat sense moure'm, partint de la gola. Estrafolària maniobra, dolces maneres de resistir, la mesquinesa de l'un per sobre dels altres. Conducció que no sap del cos sinó que s'ofega per una operística amb orquestreta, estreta, estreta. Dista l'ànsia d'estar a les meves mans, d'obrir la porta de casa. El color no es conté pel gris, és una copa més, i tinc finesa per dir-te en silenci que no ballo sobre l'esfera geomètrica, que he vist els angles de l'habitació i és impossible caminar-los. Orientar els ulls és pura ceguesa. I la por arrenca un somriure tort de separar la carn de la taquicàrdia. S'esponja la pell, cap rigidesa no mana. La bèstia es desfà per tornar a l'inici. La bèstia s'asfalta el cervell en fondària i no nota les sabates ni els pesos que la calcen. No s'alimenta cap decisió. És estricte el límit real del vàter de casa. No té ombra, ni gota de llum, ni mica d'aigua. Obrir la finestra és com obrir-se les venes.